La Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals costa centenars de milions d'euros a les butxaques dels catalans. Estem davant del seu vaixell insígnia, TV3. I aquí justament ahir, en un programa anomenat Planta Baixa, els seus presentadorets estrella van catalogar a Força Catalunya i a mi personalment de xenòfobs. Ja ho veieu, aquests presentadorets aprenen molt bé la lliçó espanyola. Ens roben i a través d'aquests diners que ens roben ens insulten. Més o menys com fan 13TV o Telecinco. Aquesta casa, TV3, costa centenars de milions d'euros i té gairebé 2.000 treballadors. I tot això, en definitiva, serveix per calumniar els que no pensen com ells i també per promocionar i enriquir els amiguets dels partits del règim. Naturalment, demà el director d'aquesta casa, Vicent Sanchis, rebrà per part dels nostres advocats un requeriment per rectificar aquesta calúmnia contra Força Catalunya i la meva persona en base a la llei que regula el dret a la rectificació. També demà sabrem si TV3 és una televisió que compleix una funció pública o bé simplement un cau d'informació totalitària i tergiversada en la línia de les grans cadenes de Madrid.